Oh, et toca fer el taller. Mira, esto es... Llavors, l'activitat que farem ara té a veure una mica amb frases d'aquestes que ens van dient o que ens arriben sobre la sexualitat i que de vegades estem com molt a favor d'aquesta frase o ens la creiem molt i a vegades no sabem si aquesta frase forma part d'un mite, de coses que es diuen de la sexualitat, però igual no són tan veritat. I ens posarem en línia recta. Vinga, 3, 2, 1 i... Opa! Us dic una frase, val? I les persones que estigueu a favor d'aquesta frase, us passeu a la banda esquerra. Si esteu en contra i no us agrada aquesta frase, us passeu cap aquí, de la línia rosa. Sí? Les persones que estiguin aquí començareu a dir el per què esteu aquí. I les persones que esteu a l'altra banda haureu d'argumentar també per què esteu a l'altra banda. Esteu preparades i preparats? Mira. Primera frase. Les noies que es masturben ho fan perquè necessiten molta activitat sexual. El teu argument era? Que perquè no ho fas perquè necessitis estar sempre follant, sinó perquè et ve de gust i dius, pues pegant-te. No sé, tot jo crec que és experimentar. Que si no ho has fet mai, doncs començar a conèixer el teu cos, començar a tocar... Té més a veure si et masturbes o no amb el lloc on t'has criat i com t'han criat amb això, menys que el teu apetit sexual, per dir-ho així. Jo a casa meva sempre he tingut un ambient com molt natural i liberal sobre això, en plan que podíem parlar de sexualitat sense cap problema, però no crec que sigui així a tots els llocs. Tothom té la mateixa llibertat per gaudir de la seva sexualitat. Però de dret o de pràctica? De llibertat. Però tothom hauria o tothom... La polèmica, me gusta. Tothom hauria o tothom té? Tothom té, diu la frase, tothom té la mateixa llibertat per gaudir de la seva sexualitat. Sí? A favor estàvem aquí, això és a favor? A favor que sigui així, però no és així, saps? No sé, jo he dit aquesta frase i tu ho decideix. A veure, no. Molt bé, molt bé. Llibertat tothom la té. Una altra cosa és que sigui com la realitat, saps? Que la societat ho accepti. Aquí sí, aquí és tothom la té. Exacte. Tots consideraven que tothom hauria de tenir llibertat sexual, tothom hauria de poder estar amb qui volgués, quan volgués i com volgués, però que a efectes pràctics ja sigui per religions socials, culturals, religioses, per una pena no pugui ser així. Crec que tothom la té en el sentit de que en realitat cadascú pot fer el que vulgui o vesteix com vol, viu la sexualitat d'una manera la que vol i som lliures de fer sexe amb qui o quan vulguem, únicament que també hi ha unes pautes socials que depèn de la societat on visquis, doncs se t'imposen i llavors et treuen una mica d'aquesta llibertat. Que la llibertat és molt relativa, que sí, que tothom hauria de tindre la llibertat que volgués per fer el que volgués, però no tothom la té. Quines situacions sentim nosaltres que no tothom li donem la mateixa llibertat o no tenim la mateixa llibertat? Estimar una persona que és del teu mateix sexe o intentar canviar de sexe i tot això està com super mal vist. Fins i tot aquí hi ha situacions que vas pel carrer o t'estàs besant a la persona i et miren malament i et diuen aparta, no facis això perquè està mal vist. I de tantes coses que ens mengen al cap de que has de fer això, has de fer l'altre, això està mal vist i això no, doncs llavors ja és com que tu mateix et prives de la teva llibertat. I també depèn del país i les cultures. Per exemple, si en un país té més poder l'home, doncs no té les mateixes llibertats d'un home que una dona i aleshores per mi no és sexualitat, perquè si la sexualitat consisteix en posar-se d'acord per realitzar la pràctica, doncs no té sentit, o sigui. I aquí? Per què? Que aquí hi ha moltíssima llibertat sexual. Sí, comparat. Sí. Aquí tenim la mateixa Et llibertat. mirin malament, que una vieja de 90 anys et mirin malament des del seu banc, quan estan allà a menjar les palomes. Si vas amb un noi o amb una noia, bueno, pues no passa res, vull dir, tu pots seguir exercint el teu dret igualment. Però... Si t'apedrean per estar amb un tio o amb una tia, llavors és un problema. Sempre vas tu pel carrer i estàs tan feliç perquè vas amb la teva parella, jo vaig amb la Eva així, i veu un home i diu deixa't anar de la mà perquè això està super mal vist. I a mi m'ha passat. Una parella hetero pot anar per el carrer tan normal. Es pot fotre el lot a una discoteca, tan normal, però potser una parella de dos noies o una parella de nois pot anar pel carrer i en algun moment donat algú pot insultar, algú pot pagar... Que no ens agrada? Seguro que no. Les persones trans sempre volen canviar de sexe, és a dir, sempre es volen operar els genitals. A
més, teniu un exemple. El sentit de la paraula ho indica. I a més, hi ha una altra paraula per indicar el que vosaltres esteu dient, que és transgènere. Que és que et sents de l'altre sexe, et vesteixes de l'altre sexe, però no tens la necessitat de canviar d'òrgans. Llavors la paraula transsexuals indica el canvi d'òrgans. Sé per on vas, i és un debat brutal aquest, amb el que té a veure amb transsexualitat, transgènere. Jo he dit les persones trans, però anem una mica a exemples així, persones trans, no? Persones... què són? Vinga, persones trans. Definició, no la voy a decir yo. Que neix dona o home i es veu canviar de sexe. No, que sent... O sigui, que es sent de l'altre sexe oposat i, doncs, canviar. I nota que el seu cos no li correspon a la seva persona. No li correspon. Però tu pots vestir-te també com el que no ets, vull dir, tu pots tenir un sexe i vestir-te del sexe oposat perquè et sents allò sense la necessitat de canviar-te de sexe. L'únic que potser té una altra paraula que jo desconec, però també jo crec que tornem un altre cop a la societat. Segurament molta gent que és trans s'ha acabat operant per la pressió de la societat, jo crec. O sigui, jo estic aquí, en realitat. Jo he nascut home, però em sento dona, en realitat. Jo vull que la gent em tracti com una dona. I és com molt allunyat de la realitat que la gent... fer que la gent em tracti com una dona sent un home, perquè sóc un home. Llavors, si jo vull que la gent em tracti com una dona, em canvio de sexe, em torno una dona, la gent em tracta com una dona i sóc una dona. Si vull ser dona, doncs una dona és una persona que és femenina i que genera dona, i també és una persona amb pits, amb vagina i de sexe dona. Llavors, doncs, jo voldria que em tractessin de dona com a gènere i físicament. Llavors, jo crec que voldria canviar-me els genitals perquè tothom em tractés com una dona, que és el que vull ser. Vale, si jo vull ser un home i vull que em tractés com un home, perquè tu has de decidir com em vols tractar. Soc jo... Pues, saps el que... No. I no agradeixi i no... Però és que no m'estaràs. No m'estaràs respectant la meva decisió. és respecte. Si tu ets una dona, et tractaré com una dona perquè ja et veig com una dona. I jo en plan, ja, però és que és una cosa que tu no has de decidir per mi. Si jo em sento un home, tu m'has de tractar com un home perquè jo em sento un home. I no hi ha més. Però per mi que faci el que vulguin. Saps que em sembla molt egoista decidir que tothom ha de canviar la seva forma de fer, d'actuar només perquè tu no et sentis ofès o no et sentis prou acollit. Hi ha com l'intent de crear un món que ningú es pugui sentir ofès, ningú li pugui fer mal i ningú li pugui dir res que no li agradi. Però tu, per exemple, has dit el tema del gènere no és social. I aquí sí que us diria la diferència entre sexe i gènere. Quan parlem de sexe, parlem de genitalitat. I quan parlem de gènere, sí que parlem d'això que té a veure amb ser homes i ser dones. Però el que hem de tenir clar és que sexe i gènere és diferent i que fins a on jo arribo en aquesta transició, en aquest de vull que em llegeixin com a paio o com a paia, ho decideixo jo. S'han fet molts experiments així, amb bebès, de nens acabats de néixer, quins objectes miren els nois, quins objectes miren les noies, i no és tira una moneda de sexe, tira una altra moneda de gènere i sale lo que sale. No, hi ha una relació molt directa. Mira, el debat de sexe-gènere és com supercomplicat perquè el que implica és que el sexe ve de lo biologia, i el gènere ve de la cultura. La discussió entre natura-cultura és eterna i irresoluble. Mai sabrem, no? O sigui, sempre hi ha com una mena de barreja entre les dues coses. Què és natura i què és cultura? Sempre ho tindrem barrejat. I no s'ha de negar la biologia. El que passa és que ni tot ho pot explicar, segurament, la part bio, ni segurament tots els casos i tota la diversitat que trobem la pot explicar la cultura. Hi haurà vivències i persones i experiències superdiverses. Això és el que ens ha de quedar com una mica clar, no? De que quan trobem frases de «esto siempre es así», hem de sospitar, perquè si el món és, vull dir, és això, divers, amb un milió d'experiències i cadascú i cadascuna va triant com vol, pot. Si jo ara vull que em tractin com un home perquè em sento com un home, doncs m'haurien de tractar com jo em sento, no per com estic vestida o com soc, saps? O sigui, com soc físicament. Si a mi una amiga em diu que ha de ser home, doncs jo, la meva amiga, si vol això per sentir-se millor, jo tractaré com un home. Ara, no crec que això ha de sigui una exigència.
Si et sents dona, ets dona, i si et sents home, ets home, encara que tinguis uns genitals que no siguin els teus. Ei, ja ens seguiu a les xarxes socials? A Instagram, Facebook i YouTube trobareu el programa i continguts inèdits.